Avui és el Dia de la Música i aquesta tarda a moltes localitats es faran actes per tal de recordar-ho. Nosaltres ens hem fixat en dos casos on la música ha entrat a les aules. En un cas, per estudiar a fons els estils més actuals, i en l'altre, per intentar reduir l'absentisme. Entre pissarres i pupitres hi ha amplificadors i és possible escoltar improvisacions com aquesta. Són els primers llicenciats a l'única escola tècnica de rock, músiques urbanes i tendències d'Espanya. M'agradaria ser professor de música i compaginar aquest tipus de treball amb el treball que he seguit fent fins ara d'escenaris. 240 crèdits en 4 anys i com a tota carrera cal fer colze i practicar molt. Educació de l'oïda és de les més difícils que he trobat. Improvisació també, tot i que m'agrada, és molt difícil. I història del jazz. Molts han compatibilitzat els estudis amb la feina, però el seu somni és... El que m'agradaria fer és voltar de gira por ahí amb algun cantant o acompanyar algú tocant la guitarra. Els passadissos, els seus ídols i per davant un somni per conquerir.